L'Ajuntament ha convocat la segona edició dels Guardons Pobles de Fonollosa, un reconeixement i homenatge a persones, entitats o col·lectius dels pobles o vinculats a ells que han destacat pels èxits assolits, la trajectòria personal o per la promoció que han fet del municipi en els seus àmbits. Els premiats per l'anualitat 2019-2020 són Guardó Cultura i Associacionisme, per Maria Navarrete Fa, Guardó Esport, per Carles Calavera Grau, Guardó d'Honor, Exequo, per Agustí Lleida Baciana i Imma Cortina Grau. El jurat també ha decidit concedir un reconeixement al mèrit acadèmic per Ramon Miquel Grau. L'acte institucional de lliurament dels guardons es celebrarà el diumenge 20 de juny a 2:15 de la tarda, al pati de l'Escola de Fonollosa. Per assistir-hi, cal reservar la localitat trucant a les oficines municipals. Ajuntament de Fonollosa. Junts, millorem els nostres pobles.